El comerç de la Rambla Samà de Vilanova i la Geltrú reclama actuacions per facilitar l'aparcament dels seus clients. Diuen que han vist com les vendes han començat a baixar arran de la reforma d'aquesta via. L'Ajuntament diu que les places de zona blava de la Rambla Samà es reubicaran als carrers de l'entorn. Els comerços de la Rambla de Salvador Samà han començat a recollir signatures per reclamar una gestió diferent de l'estacionament en aquest eix comercial. Diuen que han vist com les seves vendes han baixat d'ençà que s'ha posat en marxa l'actual configuració, amb un carril bici, zona de càrrega i descàrrega i sense la possibilitat d'aparcament pels seus clients. D'entrada ja calculen que les pèrdues poden ser importants. Estem valorant que la pèrdua de facturació anual està al voltant de 2,3 milions d'euros en tot aquest entorn. Estem parlant de la Rambla Samà i els carrers colindants, i a partir d'aquí això dona una xifra aproximada de 10.500 euros de pèrdua de facturació per cadascun d'aquests operadors. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú els ha comunicat que el projecte de reforma ja contemplava que les 28 places de la zona blava que hi havia a la Rambla Samà es reubicaran en carrers de l'entorn. Aquestes zones de blaves, evidentment, que es reubiquen. L'expedient es va treballar igual que el del carril bici, és a dir, a la mateixa data es va iniciar l'expedient de reubicació d'aquestes zones blaves al voltant de Rambla Samà. Passa, això és una mica més lent. Una setantena de comerços dels 220 que hi ha en l'àmbit d'influència de la Rambla Samà s'han aplegat en una plataforma que reclama, entre altres qüestions, que es recuperin les places de zona blava. Diuen que la proposta que ahir els va fer arribar a l'Ajuntament no es concreta en res. Ara comencen a degotejar solucions o coses que teòricament podrien minimitzar l'impacte, però la realitat és de que només són elements que s'han posat. Ningú ha dit, escolta, això ho farem això, està pintat d'aquesta manera, treurem aquestes places, les posarem en aquest puesto, si tenim aquí 40, pues allà posarem 30. És a dir, realment no tenim un pla. O sigui, ningú ha vist cap pla de realment això, ni tampoc un plànim. Tampoc no sabem si això serà d'aquí 6 mesos o de 3 setmanes. O sigui que realment no en tenim informació. I aquesta és una de les coses que genera incertesa, i aquesta incertesa genera realment preocupació. El comerç de la zona també reclama una millor comunicació amb l'Ajuntament. Diuen que no els han informat en cap moment de la reforma i que amb diàleg haguessin pogut introduir propostes com, per exemple, una zona de parada curta per recollir comandes.